A veure, les desigualtats més evidents són en termes de renda, finalment de renda per habitant en cada un dels barris, i per una altra banda en termes d'ocupació, o de taxes d'atur, o de taxes d'ocupació. Això és degut principalment per la composició demogràfica de cada barri. És evident que hi ha barris més envellits que d'altres, hi ha barris amb una composició social doncs, que pot haver patit més les conseqüències de la crisi en funció doncs, dels sectors d'activitat al que es dedicava fonamentalment la seva població. I per altra banda, també depèn molt de les circumstàncies físiques del barri, no? Doncs de la seva ubicació, dels seus actius i de si hi ha possibilitat que hi hagi activitat econòmica en el mateix barri, de si està ben connectat o no amb altres barris o amb altres zones de la ciutat doncs que ofereixin llocs de treball, etc. No? Per tant, és evident que malgrat en una ciutat no? doncs hi ha una continuïtat urbana i els barris unes divisions que de vegades no són prou clares, les diferències entre una banda i altra del límit que s'hi posa, és evident que cada part d'una ciutat doncs, té unes característiques que fan més o menys propici doncs, per l'activitat econòmica i la gent que hi viu també té unes característiques que porten una vinculació determinada amb el mercat de treball. El primer més important és entendre que realment en els barris es pot actuar sobre l'activitat econòmica, entendre que l'economia, que estem molt acostumats a veure-la com l'economia global i com una esfera sobre la que ens és difícil actuar, que quasi més en patim les conseqüències, no? A vegades els beneficis que no pas en som actors principals, doncs entendre això, que l'economia la fem amb els nostres hàbits, amb les nostres decisions de consum, amb les nostres decisions sobre a què dediquem el temps, a què fem, i tantes altres, no? I per tant això és el primer i més important, entendre que quan parlem d'economia estem parlant de satisfer les nostres necessitats individuals i col·lectives, no? Com a comunitat. Per tant, un barri és una comunitat, un barri és un espai on s'estableixen relacions entre les persones i per tant és un lloc on es fa economia. I aquesta economia es pot fer des de molts àmbits, no? Evidentment, l'àmbit domèstic és fonamental, és el que permet el funcionament de les altres esferes de l'economia i, per tant, diguem, assegurar que en els barris s'hi pot viure bé i s'hi pot tenir diguem, una qualitat de vida determinada, òbviament, doncs, ajuda a que després les altres esferes de l'economia funcionin. No? Per tant, el que s'ha de conèixer, el primer que s'ha de fer i el que s'hauria de fer amb les actuacions dels plans de barris és conèixer quin és el funcionament de l'economia del barri i entendre-ho en termes de circulació de la renda dins d'aquest barri. En un barri, com en qualsevol altre espai, doncs, hi entren hi ha uns ingressos. No? Una part d'ells doncs, venen de la pròpia activitat que es fa en el barri, altra, doncs, la gent que treballa fora d'aquest barri, però que té una renda que es pot aplicar en el barri on viu, gent que cobra, la gent gran, no? doncs que cobra pensions, o altra gent que tingui altre tipus de subsidis, tot això són recursos, no? és diners que entren en un barri i que depenent de com sigui l'activitat en aquell barri, tal com entren, poden sortir, poden marxar o poden circular. I aquí és on entra el segon element, que és com establim vincles entre les diferents activitats econòmiques, entre les persones i les institucions del barri, per assegurar que el màxim dels recursos que entren en aquest barri doncs, tenen un impacte en la comunitat, de manera que tinguin impacte és que circulin. Això significa doncs, l'activació del comerç local, això significa amb els serveis que pugui haver-hi en el barri doncs, que siguin utilitzats per la gent del mateix barri. Això significa permetre que determinades activitats que avui no considerem economia, donar-los el tractament d'activitats econòmiques, estem parlant de les xarxes d'intercanvi, estem parlant de tantes altres activitats que al final són formes d'organitzar-nos que permeten satisfer necessitats. Jo crec que aquest sentit de treballar aquesta dimensió de l'economia específicament des del barri és molt important, l'hem deixat molt de banda durant molt de temps i jo crec que és el moment de recuperar-la.
hi ha tot un altre àmbit que és el de les polítiques d'ocupació. Les polítiques d'ocupació és per anar a treballar sobre les habilitats, diguem, les capacitats de les persones perquè puguin desenvolupar qualsevol tipus de feina o d'activitat que ajudi a satisfer necessitats. No? I aquí, òbviament, hi ha tota la part educativa, però també tota la part d'estimulació, de motivació i de promoure també les connexions entre les persones perquè es puguin veure entre elles com a actius necessaris i útils per satisfer necessitats.